Soc Montserrat Costa i estic exposant en aquest moment a Santa Maria de Vilabertran amb un cicle de pintura contemporània i amb un diàleg amb en Jordi Martorano i dintre del cicle de música schubertiada. Jo no em considero una pintora temàtica en el sentit estricte de la paraula, sinó que el que em motiva és el que genera la meva pintura en un moment determinat. En aquest sentit també inclou tot el procés creatiu. Però realment quan començo, no puc començar a pintar una obra fins que tinc una imatge mental de la mateixa, encara que sigui molt mínima. A partir d'aquest moment és quan puc establir una comunicació i relació amb el quadre, que es van creant unes associacions, es van creant interrelacions, i llavors existeix com una fusió entre la ment, la mà i l'aspecte material de la pintura. En aquest sentit, també es va buscant que al final la pintura agafi una presència, tingui una personalitat pròpia, independentment de l'aspecte, fora de l'aspecte teòric que se li pugui donar. I en aquest sentit, doncs, també tot l'element de la pintura està fet amb... El més important és els elements plàstics, és l'expressió plàstica a través també de la tècnica emprada, que intento que sigui molt acurada i sóc bastant exigent en aquest moment. Llavors és quan ja a partir d'aquí, d'aquesta presència, pot entrar en comunicació l'observador, que al final és el que tanca el cercle i a través de la seva nova mirada doncs, fa una aportació a la pròpia obra d'art. En els meus quadres es presenten unes estructures que no són tant de la realitat vista, sinó més aviat de la intuïda. I sempre he tingut aquesta idea de m'ha interessat o m'ha fascinat el que es troba darrere de l'aparença de les coses, no? Aquelles coses que podem intuir, però encara que no les veiem. I considero la pintura també com un organisme viu, no? Que té, funciona com un sistema i té com una metàfora, explica una mica la metàfora de la vida. O sigui, s'adapta al seu perímetre, al seu territori, allí s'estableixen les seves relacions, les seves interaccions. He presentat una sèrie de pintures, dibuixos i tres escultures objecte. Aquestes obres, o sigui, també hi ha un aspecte temporal, o sigui, són obres fetes molt lentament perquè m'interessa donar un valor al temps, però no el valor del temps en el sentit d'aprofitament ràpid que estem acostumats diàriament, sinó com si aquest temps es congelés i es arribés a parar. Llavors penso que tot el que es vull explicar o que m'agradaria entendre més que explicar és tan complexa que requereix com una complexitat i una manera de fer més lenta, més anar com que tots els elements es vagin enllaçant uns amb els altres. Els dibuixos estan fetes a línies, amb grafit de 0,7 de mina, amb rotring. Llavors són línies molt fines que es van omplint tot el seu territori d'una manera molt senzilla i partint una mica de l'origen, l'arquetip i entenent com tots aquests elements de... volia que fossin simples i concisos totes aquestes línies, que res els pogués afectar amb la seva part essencial. I després doncs, també buscar aquest res mínim, que és el que té la clau de tot el que existeix. No? A partir d'aquests dibuixos també vaig fer un tipus de pintures en el qual dibuixo un perímetre i aboco la pintura líquida. I aquest,
m'agrada que es manifesti també les qualitats materials de la pintura, que és el que acaba de fer la seva pròpia realitat, que s'adapta en aquest territori, però després també presenta les seves qualitats líquides, que són que quan es vessen, s'esparramen, els seus cantos són rodons, cosa que no aconseguiria al anar pintant. Llavors, a partir d'aquest procés, a damunt, dibuixo línies que normalment són fetes amb un punxó i arrastrant tota la pintura que existeix a sota. Llavors, bueno, aquestes línies és com una manera, jo dic, d'anar teixint a base de línies que van adaptant amb un moviment de mà d'anada i tornada, que es van adaptant al seu territori, que es creen corredors, nodes, camins passats, camins en devenir, camins que porten a temps infinits i d'alguna forma pues, és l'obra última la que parteixo. I n'hi ha una, que és la del final, que és una obra tridimensional, feta en dibuix, que li he dit l'energia del misteri, i m'imagino que serà l'obra que últimament puc desenvolupar, perquè en aquests moments estic anclada en aquest parany.